Avui volem parlar-los del Delotococcus averiae, o el que és el mateix, el cotonet, una plaga que afecta els cítrics en la seva època de floració, deixant-los totalment deformats i inservibles i porta de cap els nostres productors de cítrics. Roberto, com va? Hola, bon dia. Estàs així mirant ja les taronges de la collita que ve, no? Sí, com pots veure, així estem tirant ja les taronges que això no se pot collir, això no és comercial. Però quin problema tenen? Això conforme ho veu, estan totes deformades, això és el cotonet de Sud-àfrica. Una plaga que ens ha vingut del seu propi nom que diu, de Sud-àfrica, i això és la Clemenules, i és on més mal tenim, si la plana, on més mal tenim és en aquesta varietat. Perquè és una plaga que té preferència per la Clemenules. Sí, perquè així al costat mateixa n'hi ha un altre hort que no és Clemenules i no se pot apreciar tanta plaga. A més de que, potser això ha sigut tratat en un producte i això en un altre, també pot ser. Perquè aquest és el problema gros que tenim. Perquè quin és el mal que li fa a les taronges? Conforme veureu, mira, això està tot deformat, així les taronges estan totes deformades, això no és comercial. Sí, perquè en este arbre no n'hi ha una de bona. No n'hi ha cap bona. I el problema que tenim així és que no només és la collita d'enguany, és que si no les tirem, l'any que ve no tindrem collita. Clar, n'hi ha que llevar-les de l'arbre perquè pugui fer... perquè aquestes no cauen, Si haguessis nascut en una altra terra, podries... Roberto, perquè quines són les formes de combatre el cotonet? Això, les formes que hem tingut des d'ara, perquè aquesta plaga ja la tenim per així uns anys, seria en un tractament d'un insecticida que era clorpirifos i ara metilclorpirifos. Però és que enguany ja ens l'han prohibit i entonces no tenim tractament específic per ell. Perquè hi ha feromones sintetitzades o n'hi ha depredadors naturals? Això està encara en el tintero, diguem. Això encara no ens ho han portat als llauradors perquè ho puguem... Entonces estem desmamparats, no sabem què fer. L'any que ve no sabrem com tenim que fer producció. És que si no ens donen algun producte, ens donen alguna solució, això va empestar-se tot. I sobretot la Clemenules va pagar el pato. Esteban, dime. estos camps estan afectats pel cotonet de les valls, encara que hauríem de parlar del cotonet de Sud-àfrica. Nosaltres diem cotonet de les valls, però realment el cotonet ve de Sud-àfrica, perquè la plaga ve d'allí. El que passa és que diem cotonet de les valls perquè la primera vegada que se va detectar així, en el 2009. Molt bé. Perquè vosaltres fins ara podíeu tractar en el metilclorpirifo, però així s'ha prohibit, encara que en Sud-àfrica no està prohibit. Allí ho tenen tot legalitzat i nosaltres així no podem tirar res. Clar, entonces esteu en una situació de desavantatge. Muy bien, no podem luchar contra esta plaga nosaltres sense insecticida. Vull sentir-te dir que al final... Com actua el cotonet, exactament? Pues el cotonet, diguem, se fica així en el pessó de la taronja Quan està encara en flor. Quan està encara en flor. I entonces és quan el cotonet, diguem, de forma xupla, diguem, del pessó i de forma la taronja. Enguany està parlant-se de que serà pèrdues milionàries. Sí, s'està parlant de 78 milions d'euros així en la província de Castelló i de 113 en tota la comunitat valenciana. Però això és el que s'estima. D'ahir a lo que siga ja veurem, perquè el mal està ben-se ara. L'únic que esteu fent ara és localitzar les que estan tocades, que són quasi totes, llevar-les i tirar-les en terra. I tirar-les en terra. Perquè si no, l'any que ve tampoc n'hi ha collita. I allà ja no n'hi ha res a fer ja. I si no ens donen solució per l'any que ve, estem venuts. Així no podem luchar. Ens tocarà tancar el grifó a tots perquè no podem tindre horts per tindre això.